Bon dia a tothom, benvinguts en aquesta segona part de la jornada dedicada a la recerca en els instituts propis de la UB. Heu estat ja abans en aquesta primera part dedicada en aquesta taula, en aquesta més que taula rodona, aquesta discussió puntual als diferents membres que han intervingut des de diferents aspectes relacionats amb la recerca a l'espai a casa nostra. Aquesta segona part està dedicada doncs, a veure quina és la recerca dels instituts propis de la UB, i aquí em sento doncs, personalment implicat perquè, per com vosaltres sabeu, sóc el comissionat per la coordinació d'aquests instituts propis. Perquè, i en aquesta jornada el que pretenem, ja ho hem dit abans, és una mica visibilitzar tota la recerca de manera interdisciplinar que es fa a la Universitat de Barcelona. És a dir, si voleu, aquí que serveixi una mica com a recordatori, ja sé que aquests textos no queden gaire bé a les presentacions, però és recordar una mica que en ple segle XXI és quan hem començat en aquesta era en què la recerca o és interdisciplinar o no és recerca. Aleshores, jo crec que en aquest sentit la Universitat de Barcelona, al principi ja en l'any 2003, en el propi estatut de l'any 2003, on reconeix la importància d'aquesta recerca interdisciplinar, i després amb la normativa reguladora dels instituts a partir de l'any 2004, és quan es posa de manifest aquesta necessitat d'establir aquestes estructures de recerca clarament interdisciplinars, tal com es veu en aquest paràgraf que us poso aquí simplement a manera de que veieu doncs, legalment quina és la Constitució. Per fer-vos una mica i posar-vos en el context de com s'han anat creant els instituts de la Universitat de Barcelona, tinc aquesta imatge aquí, és a dir, no sé si es veu molt clara. Deixeu-me si puc passar amb una versió interactiva. Suposo que serà... Es veu? No, em sembla que s'està veient la mateixa imatge. Val, perdoneu. Es pot veure l'altra imatge? És que no, ara no sé com... Bé, es veu que no. Perdoneu. Bé, doncs aquí hi ha una imatge interactiva on es veu molt més clarament, però aquí, en aquesta figura d'aquí, he volgut posar una mica de manifest quines són les diferents dades de creació dels instituts i el seu aspecte clarament nascuts amb vocació interdisciplinar. Des del començament, podríem dir que, tal com dèiem abans, recordeu que a partir de l'any 2000 és quan des de la Universitat de Barcelona s'estableix a partir de l'Estatut i les noves normatives una mica la necessitat de fer aquesta recerca de manera transdisciplinar. Aquí hi ha els noms dels diferents instituts i aquí a la dreta el que hi ha són les facultats actuals de la Universitat de Barcelona i com els membres dels instituts estan repartits entre les diferents facultats. Aquí podeu veure clarament aquest aspecte interdisciplinar que estem posant de manifest entre tots els instituts. Aquí, d'una manera històrica, he volgut anar posant com es van anar apareixent els instituts. A l'any 1993, a l'IPOA, perquè és l'institut més antic de l'estructura actual d'instituts de la universitat, possiblement és el més petit, però és el més antic, perquè és l'únic institut interuniversitari que hi ha. I després ens trobem altres instituts, l'Institut de Matemàtiques, l'Institut de l'Aigua, l'Institut de Biomedicina, l'Institut del Cosmos, l'Institut de Salut Alimentària, l'Institut de Recerca en Economia Aplicada, l'Institut de Nanociència i Nanotecnologia, l'Institut de Recerca en Cultures Medievals, a l'Institut de Geomodels, a l'Institut de Química Teòrica i Computacional, a l'Institut de Biodiversitat, al Transjust, a l'Institut de Neurociències, al Barcelona Economics, a l'Institut de Recerca en Educació, a l'Institut de Sistemes Complexos i a l'Institut d'Arqueologia. Fixeu-vos doncs, en aquesta mena de timeline que he posat aquí de com es van anar creant aquests instituts. Aleshores, aquesta és la imatge, és a dir, aquesta és la forma com estan avui en dia doncs, interconnectats instituts i facultats, i podeu veure que és clarament s'han creat amb aquesta idea de transdisciplinaritat, tal com deia. Bé,
A la Universitat de Barcelona podíem dir que hi ha una certa tradició ja en fer recerca interdisciplinar, no només a partir d'aquelles gràfiques que us he mostrat abans, a partir de l'any 2000, a partir de la normativa, sinó que aquest és un estudi que nosaltres vam fer com a grup de recerca de les diferents publicacions que es van fer a la Universitat de Barcelona al període 2000, cap allà al 2014, 2014-2015, cadascun dels nodes aquests d'aquí, dins d'aquesta xarxa, corresponen als departaments de la Universitat de Barcelona, i fixeu-vos com aquests departaments, no trobem aquí departaments aïllats, sinó que veiem aquest patró de col·laboracions que han anat existint durant aquest període entre tots aquests departaments. Aquí simplement hi ha un codi de colors, en el qual representem aquí en diferents colors les diferents facultats. Fixeu-vos, a més, que són departaments de diferents facultats que estan més propers uns als altres. Podem veure aquí grups de departaments dins d'una única facultat que col·laboren molt estretament entre ells, però podeu identificar aquí veritablement facultats que en principi no esperem que tinguin molt a veure, però com veritablement aquesta tradició interdisciplinar fa anys que ja està funcionant a la universitat. Repeteixo que aquest és un projecte que vam fer fa uns anys, auspiciat pel doctor Jordi Alberg, de la Universitat de Barcelona, i que ara volem revisar-lo i posar i actualitzar aquestes dades, tenint en compte també totes les facultats i tots els instituts, i intentar identificar, no només en el passat, com són les relacions que s'han establert entre diferents grups, entre diferents departaments, facultats, instituts, sinó també mirant cap al futur, fent estudis bibliomètrics precisos, per veure com aquestes línies de recerca veritablement es poden potenciar també de cara a la recerca en els propers anys. Bé, deixeu-me que aquí entri a fer-vos una breu ressenya de tots aquests instituts de la Universitat de Barcelona. Penseu que són 18 instituts, els he anat enumerant, posant aquí per ordre que han estat de creació. Aleshores, recordeu que el primer que us deia, l'Institut del Pròxim Orient Antic, i bé, us aniré passant aquí aquestes imatges perquè aneu agafant una certa, feu un petit tastet només del que són aquests instituts. Òbviament podeu anar a les seves respectives pàgines web, trobar tota la informació que vulgueu i veure que veritablement aquests instituts, repeteixo, és a dir, amb aquesta idea han nascut gairebé tots amb la idea aquesta de la interdisciplinaritat, que acaben d'alguna manera explotant en aquestes col·laboracions. Ens trobem després amb l'Institut de Matemàtica. L'Institut de Matemàtica té també algunes col·laboracions amb altres facultats, a part de la matemàtica i informàtica, són la mateixa. L'Institut de Biomedicina és un institut que neix ja també amb aquesta idea interdisciplinar. L'Institut del Cosmos, on aquí m'agrada veure també aquesta utilització d'aquesta mena de diagrames, d'identificar les línies de recerca entre elles i veure com aquestes línies de recerca també estan interconnectades. A l'Institut de recerca de l'aigua, òbviament doncs, en aquesta imatge que l'Institut promou per identificar quines són les seves línies de recerca. A l'Institut de Recerca en Nutrició i Seguretat Alimentària, amb les quatre línies de recerca principals que tenen. A l'Institut de recerca en economia aplicada, també amb les diferents línies. Aquí veieu un perfil de la costa al voltant de Barcelona. A l'Institut de Nanociència i Nanotecnologia, amb algunes de les, diguem-ne, dels dispositius a l'escala nanomètrica en els que ells estan treballant. A l'IRCUM, a l'Institut de Recerca en Cultures Medievals, que ens ofereixen no només recerca i formació en les seves disciplines, sinó també, òbviament, obrint un camp avui en dia tot el que són les humanitats digitals. És a dir, les humanitats han de trobar també aquest pont cap a la digitalització i permetre, doncs, també en aquest sentit, col·laboració amb altres disciplines. A l'Institut de la Facultat de Ciències de la Terra, l'Institut de Geomodels, a l'Institut de Recerca en Biodiversitat, fixeu-vos aquí també com ells cobreixen diferents aspectes de la biodiversitat, i aquí teniu doncs, unes quantes imatges del que fan. A l'Institut de Química Teòrica i Computacional, amb les seves principals àrees de treball. A l'Institut Transjust, que és un institut localitzat a la Facultat de Dret i que agrupa una mica tota la vessant jurídica i ciència política. Aquí, encara que no es vegin gaire bé, teniu les diferents línies de recerca o diferents línies disciplinars de l'Institut. A l'Institut de Neurociències, un institut que va
que apareix en principi com una fusió l'any 2013, i que d'alguna manera, fixeu-vos que el que és important és que tots, des de qualsevol, alguna cosa que tingui a veure amb la neurociència, doncs és un institut en el qual hi ha un procés d'integració al llarg de totes les diferents escales. L'Institut, el BEAT, que és el Barcelona Economic Analysis Team, amb les seves diferents aspectes de l'economia en els quals ells tracten. L'Institut de Recerca en Educació, fixeu-vos una mica aquí la idea de les línies en les quals s'enfoquen en aquest institut i algunes de les seves contribucions. L'Institut de Sistemes Complexos, en el qual es produeix una certa integració entre diferents línies de recerca, des de coses més relacionades amb la matèria, coses més relacionades amb la física dels sistemes vius i també amb la física dels sistemes socials. Es produeix aquesta integració d'aquestes diferents disciplines, doncs per donar lloc al final en problemes que avui en dia són centrals a la nostra experiència, on són problemes relacionats amb les pandèmies o fins i tot amb el canvi climàtic, veritablement com aquesta integració de diferents disciplines. I acabem amb l'últim de tots, i possiblement és l'últim, però amb possiblement problemàtica més antiga, que és l'Institut d'Arqueologia, aquest Institut d'Arqueologia que veritablement té menys d'un any de vida, però que també d'alguna manera integra aspectes molt diferents de la ciència interdisciplinar a la qual estem referint-nos avui en dia. Bé, poca cosa més, és a dir, aquí teniu, tal com us deia, un tast del que són els diferents instituts. Identifiqueu-los, aquests instituts, veritablement ja de per si, com a instituts interdisciplinaris que van més enllà, per dir-ho d'alguna forma, de les disciplines tradicionals. I aquí el que he volgut posar-vos és una imatge clara del que podríem dir un mapa de coneixement. Aquest és un mapa de coneixement que podem trobar diguem-ne per molts llocs avui en dia, o si no, buscant per internet. Fixeu-vos que és un mapa de coneixement on es cobreixen tot, diguem-ne que, no sé, potser en trobeu falta alguna. Com jo sóc, i podeu imaginar, com sóc molt aficionat a les xarxes, doncs aquesta xarxa a mi m'agrada molt, i aquí, amb els diferents colors, d'alguna manera podeu trobar les relacions de les diferents disciplines. Aquí podríem dir doncs, que estan representades totes aquestes disciplines de la recerca actual. Aleshores, la pregunta que jo m'he fet aquests dies, de dir, ostres, veritablement, a la Universitat de Barcelona, la recerca que estem fent, i l'exemple és avui, on, tal com us deia abans, és a dir, quan vam fer la crida de dir, ostres, anem a fer una jornada sobre l'espai, com poden contribuir els diferents instituts? I en aquesta sorpresa que ens vam trobar, que veritablement doncs, vam tenir contribucions d'instituts que en principi no ens ho esperem, però veritablement aquestes preguntes, aquests reptes que ens planteja la societat avui en dia, tenen aquesta resposta per definició interdisciplinar. Aleshores, el que jo ara voldria que veiéssiu és en aquest mapa del coneixement com encaixen aquesta sèrie d'instituts que nosaltres hem vist. I fixeu-vos que, aviam, aquesta, òbviament, com us podeu imaginar, és una col·locació una mica aproximada, és a dir, anem jugant una mica aquí amb les diferents disciplines, segur que alguns de vosaltres no estareu totalment d'acord amb això, però fixeu-vos que, bàsicament, si mireu a on estan situats els diferents instituts, pràcticament cobrim tot aquest espectre de disciplines que hi ha relacionades amb aquest. L'únic que se'ns escapa, és a dir, són coses òbvies, són les qüestions més relacionades amb la clínica i amb la medicina, per raons doncs, perquè els instituts, en aquest sentit, els instituts, tota la recerca vinculada a la Universitat de Barcelona es fa amb els instituts participats, i també veureu, òbviament, veureu forats aquí en tota la part d'enginyeria i la part, doncs, també tota aquesta part, la clínica, part d'enginyeria, perquè, òbviament, doncs, la Universitat de Barcelona sí que d'alguna manera no s'ha centrat en aquesta explotació de la part més tecnològica. Però d'alguna manera crec que és molt clar aquesta imatge que podem tenir de quina és la recerca que avui en dia els instituts de la Universitat de Barcelona cobreixen. Què és el que hem de buscar en el futur? És a dir, perquè si estem aquí és perquè ens hem de plantejar també què és el que volem fer amb aquestes estructures. I, òbviament, és a dir, el fet de tenir en aquesta jornada una bona part dels instituts demostra això, és a dir,
tenim les nostres pròpies línies de recerca, però hem de fer un pas més enllà, hem d'anar a buscar una major integració entre aquestes estructures. Hem de promoure jornades com aquestes, no és la primera, però aquestes jornades s'han de repetir en el futur, amb diferents temàtiques, ja les anirem identificant i segur que trobem temàtiques, no només que siguin temàtiques purament disciplinars, sinó aquestes temàtiques han de correspondre cada vegada més en els reptes que com a universitat ens planteja la societat, en aquelles preguntes, en aquells reptes en els quals hem de donar resposta de manera interdisciplinar. Però per fer-ho, òbviament, ens hem de conèixer tots molt millor i aquesta és una de les raons per les quals, diguem-ne, del que podem treure en jornades com aquesta. Veritablement, identificar aquella recerca que els nostres companys estan fent. Ja ho hem fet a nivell de facultat, ja hem creat instituts interdisciplinars, però veritablement fa falta un pas més en integrar tota aquesta recerca que fem. Estic parlant aquí de més interdisciplinaritat, més transdisciplinaritat. A vegades es confonen aquestes paraules i parlem de multidisciplinaritat, intradisciplinaritat, transdisciplinaritat. Penseu que en el fons, diguem-ne que hem passat de problemes en els quals cadascú sap el que sap i dir, no, jo col·laboro amb un neurocientífic i jo sóc físic, jo sé molt d'això i tu saps molt d'allò i anem a veure què trobem. A veritablement a fer-nos preguntes comunes, no només a respondre les preguntes dels altres, sinó plantejar problemes que són, ja no són multidisciplinars, sinó que són intradisciplinars. Són interdisciplinars perquè la pregunta mateixa té a veure amb aquest conjunt de disciplines. I això és necessari que seguim en aquesta línia i que seguim integrant aquestes disciplines en el futur. I òbviament, això també ens ha de servir i creiem que aquesta jornada és una bona oportunitat justament per visibilitzar aquesta recerca que fem a la Universitat de Barcelona no només en relació a les diferents disciplines, sinó també amb aquest sentit d'integració, de donar resposta en els reptes actuals. És una cosa que ja deia a la meva intervenció al començament, és a dir, que hem de... la idea és justament... A la Universitat de Barcelona tenim els millors investigadors en moltes branques i que són capaços de donar respostes a molts d'aquests problemes, però problemes que poden ser un article que s'ha publicat, és a dir, tots ho veiem cada setmana, Nature, Science, les revistes més prestigioses del món, un grup de la Universitat de Barcelona ha publicat l'última recerca en això. Però creiem que hem de donar també aquesta visió global, aquesta visió d'interdisciplinarietat, aquesta visió de que hi ha investigadors a la Universitat de Barcelona que podem respondre en els reptes interdisciplinars que ens planteja la societat en el futur. Bé, i amb això és tot, simplement donar-vos les gràcies en nom meu i en nom de l'equip de recerca de la universitat, doncs per estar aquí, per escoltar-nos i perquè creiem fermament amb aquestes estructures, com són els instituts i altres estructures de recerca que hi ha a la Universitat de Barcelona i que això ha de ser un pas perquè en algun moment en el futur ens plantegem cap on volem anar, és a dir, cap on volem anar amb aquestes estructures, si veritablement són les que volem, ens quedem aquí o veritablement encara som capaços de fer un pas més enllà i reconvertir aquestes estructures en una resposta global a problemes globals. Bé, i amb això ja estic, i de nou, doncs, moltes gràcies per la vostra atenció, i si us sembla bé, doncs, anem donant ara pas a les diferents intervencions.